gràcies a la meva mare pel patrocini del càtering. Si no estiguéssim en pandèmia, tindríem un càtering meravellós de la pastisseria La Palma, que és el que caracteritza totes les meves presentacions. No sé si per això ve la gent o no, però és el que hi ha. Avui no pot ser perquè les circumstàncies no ho permeten, però igualment també des de la pastisseria La Palma tenim un detallet dolç que repartirem al final. Gràcies a l'editorial Claret per confiar en el llibre, per la sala, per la difusió, i gràcies a totes les persones que no han pogut venir però han manifestat el seu desig, la seva bona voluntat i la seva pregària, i sobretot gràcies a tots els que heu vingut, els que sou aquí, els que us heu manegat per poder participar d'aquest bateig que en definitiva és el que és, una nova criatura. Jo he tingut molta sort amb les persones que m'han acompanyat en les presentacions dels llibres, amb el pare Enric Puig a la pregària de la Porta, que va fer el pròleg, amb en Carles Armengol a com ajudar els fills a estudiar, amb l'Anna Manso amb els 30 manaments, amb Francesc Romeu al Prega't Ben, i avui la Chantal Llavina. La Chantal és periodista, és diplomada en Ciències Empresarials, això no ho tenia tan clar, ho vaig veure, directora de Revolució 4.0. També de periodisme, també de periodisme, les dues coses, Però me'n vaig quedar Sí, vaig estudiar. Vas estudiar. I directora de Revolució 4.0 a Catalunya Ràdio i a TV3, Premi Dona TIC el 2018 i molts premis abans i després del 2018. És autora del llibre Som Digitals amb en Jordi Portals, divulgadora, conferenciant. No us perdeu a Revolució 4.0 Catalunya Ràdio, dissabtes i diumenges a les 10. Aprofito. La Chantal Llavina em va convidar a un programa molt xulo d'entrevistes que feia al Punt Avui TV, que es deia Autèntics.cat. I una de les preguntes que em va fer llavors era quin seria el meu proper llibre. I jo li vaig dir, doncs, es titularà Ser més feliços per ser millors pares. Perquè era la idea que tenia en aquell moment. Això va ser el 9 d'abril del 2017. Per tant, aviat farà 5 anys clavats. Entremig hi ha hagut altres llibres i altres ocasions per parlar de la felicitat i ocasions per fer dibuixos de frases i d'intervencions de convidats també del Revolució 4.0 i fer diccionari visual de conceptes al Revolució de TV3. La Chantal és una persona propera, emprenedora, molt treballadora, amb una capacitat extraordinària per fer equip, és mare i, malgrat o potser per ser una persona molt implicada en tot el tema de les tecnologies, té una perspectiva humanista d'aquestes tecnologies molt, molt interessant. Així que em vaig currar molt un WhatsApp per demanar-li a veure si podia acompanyar-me aquest dia, un super WhatsApp, i jo crec que pràcticament no se'l va mirar, perquè el vaig enviar i gairebé al moment ja tenia la resposta de que sí, de que venia. Estic molt content de comptar amb ella, molt content que compti amb mi, així que estic a les teves mans ara. Molt bé. Avui, Juanjo, hem vingut a parlar de tu, no de mi. Gràcies per aquestes paraules tan boniques, agraïda pel que dius. I avui el protagonista és ell, Juanjo Fernández, que, com deia, jo el vaig conèixer a través de la xarxa de Twitter, com que sóc molt digital, explicaves, doncs a la xarxa descobreixes persones que comparteixen valors, que comparteixen inquietuds, continguts que t'agraden, i vaig conèixer en Juanjo a través de Twitter, a través dels seus dibuixos també, i he de dir, suposo que tots els que esteu aquí, la majoria el coneixeu, a banda de ser una persona molt bon professional, la feina que ha fet tant de mestre com de divulgador, com les conferències, com els dibuixos, però també la vessant personal del Juanjo, perquè he trobat bones persones, bona gent, en aquest món tan competitiu que vivim, és complicat, i el Juanjo sempre ha estat generós, sempre és una persona que intenta ajudar els altres i sobretot també generar aquest bon rotllo. Per tant, felicitats amb aquests 7 superpoders de la felicitat que ara parlarem i que ara ens explicaràs. I jo crec que la felicitat, que estem en un moment tan complicat amb la guerra, venim de la pandèmia, encara us he de dir, no us puc veure la cara, no us puc veure el somriure i encara hem d'estar aquí, una mica tapats, realment tenim ganes de felicitat i per tant segur que és molt interessant el que avui ens expliques.
Hem de fer participar la gent, oi que sí? Sí, en alguns moments sí. O sigui que serà una presentació de llibre participativa, si us sembla bé, d'acord? I comencem, doncs, ja que m'expliquis, Juanjo, per què aquest llibre, per què els 7 superpoders, i realment amb 7 poders ja són feliços? Avui parlarem d'aquesta felicitat. Doncs és el títol actual del llibre que surt d'aquesta xerrada de ser més feliços per ser millors pares i mares, és una xerrada de les més populars, de les que faig, de les més motivadores, i que la gent quan surt de la xerrada normalment diu això és que ha estat un xute d'energia. Si no tens un llibre, doncs vinga, va, farem un llibre. Tot i que parlar de la felicitat, a diferència de parlar dels deures o parlar dels adolescents, quan planteges parlar de la felicitat, la gent ja està, Mr. Wonderful, no té bona premsa, la felicitat. Així que ha sortit aquest llibre d'autoajuda, però, com deia l'Elisabet al principi, no és autoajuda culpabilitzadora de deprimeixes perquè vols, ni indulgent de fes el que vulguis, que ja està. Doncs perquè des de fa uns anys el visual thinking ha entrat en la meva vida. Jo el visual thinking l'anomeno les idees que generen dibuixos i els dibuixos que generen idees. I al principi, doncs, allò que fas algun dibuixet, quan a les conferències d'altres persones, o vaig il·lustrar els meus llibres, els dels deures, els dels adolescents, però arriba un moment que quan està tan imbricat el text i el dibuix, això ja em va passar amb el de Pregat Vent, em va passar amb l'animació de la fe en el lleure per la Fundació Pere Tarrés, i en aquest doncs, també va haver un moment que vaig veure que l'he de fer sencer a mà, i és un llibre que està fet a mà des de la coberta fins a la reracoberta, està tot fet a mà. Cosa que per l'editorial és fantàstic, perquè no hem de maquetar res, hem de posar números de pàgina i endavant. I aquest talent que tens ja per dibuixar, i que el veiem a les xarxes i que l'hem vist, et ve ja de naixement o te l'has anat treballant? Perquè clar, tu tens molts talents, no? Com a mestre, com a divulgador, com a conferenciant. El del dibuix te l'has treballat o ja et sortia natural? Tu ets de les persones aquelles que diuen no, jo dibuixar no... Jo normal, no dibuixo. Ara amb la meva filla hem de dibuixar molt, però clar, no faria aquests dibuixos que fas tu. Però no et fa por. Jo et vaig veure al costat del Buenafuente fent una samarreta. Sí, va quedar mig. Bueno, però t'hi vas posar, no vas caure al terra amb convulsions, que és el que li passa normalment a la gent quan els hi dius no, mira, ara podríeu dibuixar. No, jo no sé dibuixar. A veure, el visual thinking el que té és que són idees, no és art, que no vol dir que el resultat no sigui artístic, però són idees, el que es tracta és que el dibuix sigui entenedor. I per això, si saps fer un punt, una ratlla, un cercle, un quadrat, un triangle i un garbuix, ja pots dibuixar-ho absolutament tot. I de fet jo ara us proposaria que féssim una cosa senzilleta, no patiu, veig cares de convulsions, gent que pensa sort que m'he posat a l'última fila, no patiu. Teniu a les cadires, veieu que hi ha aquest kit cotillon, el sobre aquest? Kit cotillon, fa gràcia, com si fos aquí les campanades de Cap d'Any. Doncs llavors hi ha diverses coses, una d'elles és un rotulador, hauríeu d'agafar el rotulador, i el full blanc, el full de color blanc. Llavors, tan senzill com això. Utilitzeu la mà que no feu servir normalment per escriure i la poseu a sobre del paper. Si poseu el paper a sobre del sobre, segurament que farà una mica de... No passa res, tranquils, tot el mundo calmado. Us farem treballar una mica, us farem treballar avui. Poseu la mà que no feu servir normalment a sobre del full blanc. I llavors amb el rotulador resseguiu la vostra mà, sí? Sí, amb l'altra mà. Veig que tothom fa cas, així m'agrada. No passa res, la meva sogra està preguntant el que algú altre segur també s'ha plantejat, però... No. Han de dibuixar la mà, ojo? I llavors, a dins de la mà, feu alguna cosa que
que personalitzi aquesta mà i que indiqui que és la vostra, que pot anar des de posar el nom, que és una manera fàcil de personalitzar, a, doncs no sé, si dibuixeu unes ulleres o fer una mica així de cabell, els que en tingueu, jo no... O podeu posar un somriure en un dit o un somriure en el palmell de la mà. Sí? Sí. I llavors, aquí ve la part de moviment, hauríeu d'aixecar-vos i penjar la mà aquesta en algun dels piuets aquests de Blu-Tack que estan posats en el paper. Recordeu que el Blu-Tack funciona per pressió, no per impacte. És apretant. Molt bé, doncs us podeu anar aixecant, els que tingueu el dibuix fet i el aneu penjant. Digue'm, obedient, sí, us porteu molt bé, perquè he deixat la mà en blanc. Bueno, mentre la reconegui després, perquè si us heu fixat, i segur que sí, perquè si us veu gent espavilada, heu vist que dins del sobre hi ha 2 papers més. I el primer d'aquests papers el farem servir de seguida. La vida hauria de ser al revés. Diu així: hauríem de començar morint, un trauma menys. Llavors despertes en una residència millorant dia a dia. Vas cap al revés. Quan et fan fora de la residència perquè estàs bé, el primer que fas és cobrar la pensió. En el teu primer dia de treball et regalen un rellotge d'or. Aquelles coses que es feien abans. Treballes durant 40 anys fins que ets prou jove com per gaudir del retir de la vida laboral. Després vas de festa en festa, veus, practiques sexe, llavors comences a anar al col·le, jugant amb els teus amics, sense obligacions, fins que ets un bebè. I els últims 9 mesos te'ls passes flotant tranquil·lament amb calefacció central, servei d'habitacions, i al final deixes aquest món amb un orgasme. Mira aquí. Està molt bé. Jo el vaig llegir i realment podria ser així, no? Però si et fixes en aquest text, sempre he trobat que és un text enginyós, divertit, però trobo que li falta la part de la família. Li falta la part del compromís. És curiós, perquè quan tens intenció d'anar a viure en parella, sempre hi ha algú que et diu: vols casar? Ja us voleu casar? No, home, no, primer disfruteu de la vida. Dius, home, ja anava amb això, no? Ja era el tema, no? I dius, no, és que estem esperant una criatura, ja voleu tenir fills? No, home, no, primer disfruteu de la vida. Com és que tendim a associar el cup per això? Perquè les preocupacions aquestes ens roben la felicitat. I moltes vegades són petites preocupacions. Aquestes són les que crec que s'ocupa el llibre. D'aquestes petites preocupacions que ens impedeixen gaudir, per exemple, de la família, gaudir del nostre quotidià, de tantes coses que després trobem a faltar. Quan arriba la pandèmia, trobem a faltar aquelles coses que potser ens queixàvem, que d'això. Veiem els estralls de la guerra i pensem, ostres, tornem a donar importància a coses que potser hi havíem dit. Molt bé. Seguirem fent preguntes al Juanjo d'aquesta sala, a veure si us atreviu a contestar-me la pregunta. Quanta gent és feliç d'aquesta sala? Que aixequi la mà. I quanta no? Perquè ara no ho sé distingir. Ningú aixeca. O sigui, tothom és feliç en general. En general. Tenim moments... Deixa'm preguntar... A veure, sí, tothom és feliç, clar, difícilment, la gent et dirà, no, jo... O igual sí, algú venia a veure si el llibre arreglava la vida, però no, ja us dic que no. Però segur que tothom té alguna preocupació, alguna cosa que més o menys en aquest moment potser l'angoixa o l'inquieta. Anem a fer la prova? Anem a fer la prova, va. Quanta gent té una preocupació ara mateix? Sí? Doncs el paperet vermell. Agafeu el paperet vermell i escriviu això que ara us inquieta, us angoixa, us té amoïnades, escriviu amb el rotulador. És anònim, per tant no cal que posin el nom, Bueno, no, és anònim però ho posaran sota la seva mà, o sigui... Però bueno, estem en família, no? Si algú li fa cosa, és tan senzill com quan ho pengeu, li doneu la volta i ja està, i queda clar que no voleu que es sàpiga. Passa res. Doncs vinga, va, escriviu i pengeu a sota de la mà, que ens interessa veure que efectivament tenim preocupacions. I ara si posés un paperet vermell posaria, no sé, que el llibre no agradi, per exemple.
jugaria. Les podrem llegir, alguna d'aquestes preocupacions? Ara ens acostarem. Ens acostarem, vale. Segons el que vegi, alguna posició. Per què compares a les persones amb les palmeres, Juanjo? Perquè la palmera és un arbre de bon rotllo. No? Tu veus una palmera i et t'agafa una cosa sabrosona i caribenya només de veure la palmera. A més, és un arbre molt resistent, el tenim per aquí a les rondes, el tenim en llocs més cap al nord, que no seria el seu hàbitat, però la palmera ho aguanta tot. La palmera aguanta, en el seu ambient natural, aguanta huracans i aguanta fins i tot proves atòmiques i ho aguanta absolutament tot. Però en canvi les palmeres a casa nostra estan morint. I què és el que les mata? Doncs les mata el morrut de la palmera, l'escarabajo picudo. De fet, les larves del morrut de la palmera, que diposita els ous a la part de dalt de la palmera i aquestes larves van entrant dins de la palmera i es van menjant la palmera per dins. I és un marrón si tens una palmera d'aquestes, perquè no pots tallar a sac i ja està, s'ha d'embolicar perquè no s'estengui la malaltia. Doncs nosaltres, les persones, som com les palmeres. En general, les persones som de bon rotllo i som sabrosones i caribeños i aguantem, les persones aguantem coses al·lucinants. I ho veiem, ho hem vist en la pandèmia, ho veiem en la guerra, les persones aguanten coses bestials. I de vegades, què és el que acaba amb nosaltres? Què és el que ens torna ressentits, amargats, tristos, preocupats? Doncs de vegades són preocupacions que no són tan grans, sinó que són petites preocupacions, petites com una larva que la podríem xafar amb els dits i en canvi doncs, deixem que se'ns vagi menjant per dins. Mirem alguna preocupació? Sí, m'aixeco amb tu per anar a llegir alguna preocupació de la gent. El futur dels fills, que aquest és un clàssic, cap a on anem, quin món tindrem, en realitat petites coses, molt bé, aquí ja anem avançant, això és un spoiler, molt bé, preguntes màgiques. Les preguntes màgiques funcionen de la següent manera, són quatre. Quin és el problema? Davant d'un problema que tens, el que sigui, quin és el problema? Quines són les causes d'aquest problema? Quines són les possibles solucions d'aquest problema? I quina d'aquestes és la millor solució? I llavors t'hi poses. Això no és que això et solucioni les dificultats, però sí que t'ajuda a sortir del bloqueig. Perquè si no, tenim un problema, és que tinc un problema molt gros, és que és un problema i tu em dius, bueno, Juanjo, però què et passa, què és això? No, és que és un problema molt gros, és que és un problema de la llei dels bromitxos, que diu que la major part de grans preocupacions que ens puguin angoixar, malalties, desgràcies, no passaran mai. Quan passen, és una pandèmia, llavors això sí que ens afecta a tots, però la gran majoria no passaran mai. Mafre, Ocas... I l'altra gran estratègia és el somriure. El somriure, que diuen, sí, ara que hem somrient... Fixeu-vos com trobem a faltar el somriure aquests dies, dient, sí, no, però amb els ulls es nota. Diu, sí, es nota, però no és el mateix. No és el mateix que quan podem veure el somriure. Jo a les xerrades ho noto molt. I ara que poden tornar a ser presencials, quan la gent no portava la mascareta, era fantàstic, perquè començaves a parlar i al cap d'un moment ja veies algú que feia... Igual era un tic, però és igual, a mi em servia per anar avançant i d'això ja... És una altra història, el somriure és la línia corba que ho redreça tot. Fixeu-vos que la gent que somriu tendeix a criar fills més feliços. Hi ha estudis sobre això, però hi ha estudis sobre qualsevol cosa. Però no necessitem estudis, la nostra experiència ens ho diu. Si tu tens un bebito en braços, sigui teu o d'un altre, què és el que fas quan tens un bebito en braços? Fas cara de fàstic? No. El primer que fas és somriure i fer el tontolava. I si està dormint, estàs allà dient-li de vegades o intentant transmetre-li, no et preocupis, jo estic amb tu, jo vetllo per tu, jo estic amb tu. Doncs són estratègies que ens ajuden a dissoldre una miqueta aquestes larves que ens preocupen. Clar, larves. Llavors dius, si suprimim les preocupacions, no? Hem de ser una mica més despreocupats. Llavors, quan ets despreocupat sembla que no siguis responsable, no? Tu creus que si suprimim les preocupacions ja estem més a prop de la felicitat, sí? Si suprimim aquest caràcter... Si suprimim aquest caràcter matxacón de la preocupació, aquest caràcter bloquejador de la preocupació, jo crec que estem més a prop de la felicitat, sobretot de poder gaudir.
de felicitat, que de l'altra manera estem emboirats. Ara, no és que hi hagi el secret de la felicitat, que això ens encanta, és superoccidental això, és el secret de la... Quin és el secret de la felicitat? Una app, no? Una aplicació, però que sigui gratis, no ho facis pagar, tio, que no sigui prèmium. La publicitat ens promet el secret de la felicitat. Quan la casa Sharp feia microones, tenia una cançó, us la canto que sóc així de friqui, que deia: et soluciona la vida, forn microones Sharp. Et soluciona la vida. Solucionar la vida. El microones no et soluciona la vida. Com no te la soluciona tampoc aquell que diu: no, segueix-me a mi, jo et donaré la felicitat perquè jo tinc totes les respostes. Home, normalment qui té totes les respostes és que no ha entès les preguntes. Per això, les coses més importants de la vida no són coses. I això, el dia que hi ha l'entrevista que hi ha al Punt Avui, a l'Autèntics, recordo que vam dir això també. Les coses més importants de la vida no són coses. De fet, les coses més importants de la vida són les persones i les relacions entre les persones. Això és el més important de la vida. Per tant, les persones, la família, la parella, els amics, no? Les persones que tens al treball, les relacions professionals, i parles també en el llibre de les moltes idees falses sobre la felicitat, no? Dius que existeixen entre nosaltres 9 idees falses de la felicitat. Quines són aquestes idees? Algunes. Per exemple, que la riquesa dona la felicitat. Que també és veritat, quan dius, no, els diners no fan la felicitat, dius, home, deixa'm provar-ho. Igual jo sí que ho aconsegueixo, però el que és veritat és que, i això, podem constatar-ho, sobretot quan aquesta riquesa arriba de forma sobtada, tots els estudis, les estadístiques indiquen que normalment la persona que ha rebut aquella riquesa sobtada difícilment sap gestionar-la i que més aviat li acaba provocant infelicitat. O que la bellesa dona la felicitat. I sobre la bellesa hi ha dues notícies. Una, que és les persones guapes tendeixen a estar millor considerades. Això és així. Això és tal qual. Però l'altra notícia és no hi ha un criteri universal sobre la bellesa. I això està molt bé. Per això, quan estimes i ets estimat, passen dues coses extraordinàries, que és que tu pots reconèixer la bellesa de qualsevol, però per tu no hi ha ningú més guapo que la teva parella. I el que és encara més extraordinari, per la teva parella no hi ha ningú més guapo que tu. Això sí que és una passada. Això és bestial. O creure que la felicitat està en estar al costat de determinades persones que són més populars o en determinats llocs, que és concentrar la nostra felicitat en ídols, en objectes, de nou creure que les coses més importants de la vida són coses, quan no és així. He vist que la teva dona afirmava, quan has dit allò. Lo de guapo, no? Sí, anava afirmant la teva dona. Llavors... Per què li he dedicat el llibre? Molt bé. La felicitat llavors realment existeix, no? És a dir, per tu. I què proposes també per aquesta felicitat, Juanjo? A veure, com no tinc totes les respostes, perquè si no podria dir que no tens les preguntes, però el que sí que podem dir és que la felicitat té 4 cares. Té la cara de l'alegria, i d'això en sabeu molt, mares i pares que teniu els fills ara petits, sabeu el moment, amb la pandèmia és més xungo, però el moment aquell de sortir del col·le, que estan jugant per allà i que de vegades diuen d'anar al parc o d'anar a casa d'un o de l'altre, imaginem que no hi ha hagut restriccions o el que sigui, i que està encarrilat al sopar o no hi ha extraescolars o el que sigui, dius, bueno, va, però mitja horeta, o va, sí que vinguin, però d'això... I què fan els fills? Fan... Pia! Aquell moment és un moment de felicitat absoluta, radical, els surt l'alegria, els surt per les costures. Doncs hauríem de tendir a contribuir a crear aquests moments d'alegria amb els nostres fills, jugant amb ells, celebrant festes d'aniversari a casa. Em sembla molt bé el Chiqui Park, el Happy Park i el parc que sigui, però ostres, fer les festes a casa. O el compromís, és una altra de les cares de la felicitat. Hem dit abans, associem de vegades el compromís a la manca de felicitat, quan al contrari, fer activitats que ens realitzen, això ens fa feliços i els nostres fills ho veuen. Per això hem de procurar que els nostres fills estiguin en projectes
que els demanin un compromís ni que sigui el de l'assistència, l'esplai, l'agrupament, casal, la parròquia, un voluntariat, l'esbart, la coral, els castellers, els diables, que hi hagi aquesta possibilitat. I finalment les dues cares que queden són la de la satisfacció per tot allò que tenim i tot allò que vivim, i la pau, la serenor. Però si estan tot el dia corrents i mirant les pantalles i no tenen pau, home, de vegades en tindrien més i no els deixem. No sé si teniu la imatge d'una criatura dient mira el núvol aquest, va que arribem tard, vinga, va que arribem tard. Ja volia tenir pau, però no li hem deixat massa, o que està plovent i acosta la cara al vidre, que l'embrutes! La vida s'ha de mirar en positiu, el que passa que a vegades veiem el got mig ple, mig buit, no? Depèn de què. Però també, a més, t'ajudes de grans filòsofs i del papa, no? Que diu que és així, que cal ser positiu sempre, veure el got ple. Sí, hi ha dos filòsofs. Un filòsof que era emperador, Marc Aureli, que diu la teva vida és l'obra dels teus pensaments. Que no és per frivolitzar, no és pensament màgic, no, però és veritat que la nostra vida és bastant obra dels nostres pensaments, sobretot si ho mirem com l'altre filòsof, que és Epíctet, és un filòsof estoic, que ens diu que no ens afecta tant el que ens passa, sinó allò que diem sobre el que ens passa. I si constantment ens estem dient això mal, no, ens carreguem. I aquí és on entra Joan 23, que va dir mai cap mena de pessimisme no ha donat bons fruits. Per això diríem, tot anirà bé, probablement no ha estat la frase més reeixida de la història, però tot anirà malament tampoc. O almenys jo no veig que ser pessimista estigui ajudant algú. I quan hi ha algú que diu, felicitat, ser positiu, d'això, dius, bueno, ser negatiu t'està ajudant? Ser pessimista t'està portant a algun lloc? Dius, no ho sé, no m'ho sembla massa. Anem a veure, quanta gent de la sala és optimista? Aixequeu la mà. Sí, no. I quanta gent és pessimista? Ningú es vol confessar. Aquella senyora diu que és pessimista. Només una persona és pessimista a la sala? Els hi costa confessar-se aquí, Home, ha vingut un llibre que es diu Els 7 superpoders. Igual. Bé, parles també del llibre d'eliminar, com deies ara, les queixes, les comparacions, no? També en aquest món digital, no? que estem, hi ha moltes comparacions, no? Aquesta persona té això, jo no ho tinc, no? Realment hauríem d'eliminar, no? D'estar comparant l'individu amb altres persones. Sí, aquesta forma part també d'aquestes idees falses de la felicitat, la queixa constant, perquè jo no tinc el que té aquell, llavors ens convertim en barrufets rondinaires. I jo trobo que això és fatal. El barrufet rondinaire, quan veu que estem fent una dinàmica aquí depurant, que també, mira, el Max, el paperet, si el barrufet rondinaire veiés que no fem cap dinàmica, diria, però quina porqueria de presentació, aquí només estem escoltant i no estem fent res. Perquè el barrufet rondinaire fa això. I la queixa mai no enamora, deia el doctor Corbella. La queixa mai no enamora. Qui vol estar al costat d'algú que constantment s'està queixant? És allò que quan vas a comprar en uns grans magatzems, no especificarem, i veus les persones que t'haurien d'atendre i que estan entre elles queixant-se, dius, no et ve de gust continuar allà. I eliminar les comparacions té a veure, per exemple, en l'esport, tant en l'esport d'alta competició com en l'esport de base, és molt curiós perquè sembla que molt sovint està més satisfet qui arriba tercer que qui arriba segon. Perquè qui arriba segon pensa, jo he estat el primer. I en canvi qui arriba tercer pensa, quina sort, he tingut medalla. Que una mica més i es queda sense. Però que trist. Fa uns anys, recordo un ciclista, superciclista, plorant una cosa, jo pensava, què li ha passat? Ha perdut una cama, s'ha carregat un altre ciclista accidentalment, ha perdut tots els patrocinis, què li ha passat?
havia arribat segon. Era sotscampió del món. I plorant, però com si haguessin mort la mare. Una cosa, dius, quina tristesa. Està bé això, pensar, per reflexionar, ja estaríeu d'acord? Hi ha algun barrufet, rondinaire, aquí a la sala, que aixequi la mà? No. Està ple de gent optimista, de ple de gent feliç, tot és fantàstic i tot anirà bé. Com deies tu, Paco? Potser no compraran el llibre, No, home, sí. no tenen tot fet. No, home, que hi ha molt bones recuperacions, jo l'he vist, l'he llegit, val molt la pena. El tercer superpoder que també parles molt és donar les gràcies, no? Molt important. Jo crec que tu, que a més ets una persona agraïda ja per naturalesa. És que és una teràpia miraculosa. Hi ha moltes maneres de donar gràcies. Hi ha una manera que hauríem de fer amb els fills, que és dir alguna cosa agradable als nostres fills a cau d'orella abans d'anar a dormir. Que l'última cosa que sentim de nosaltres no sigui «Fica't al llit una punyetera vegada!» Que ja s'entén, faltés que sigui la penúltima, però que l'última sigui el petonet. Això és a la comunitat de jesuïtes on viu. Molt bé. Jo el vaig casar i batejat els fills. Quants anys porteu casats? Amb l'Enric cap. Amb la teva dona? Amb la Núria 29 farem 30 aquest any. Molt bé, es va casar molt bé? És la pràctica, molt bé. Que duri l'amor. A veure, la gent jove també, va. Bueno, vostè també és jove, Ara hi preguntaré. La gent jove, quins petits plaers teniu? Va. Em sumo la migdiada de 15 minuts. Jo a la banyera, amb aigua calenta i música de fons, després quan arribes tard i cansat. Sortir una parada abans del metro o del bus per anar caminant fins a casa i estar caminant tranquil·la. Senzill i gratuït, Ha estat molt ben educada aquesta noia. És la teva filla? Vale, no la coneixia. Sí que us hi sembleu, no la coneixia, molt bé. I vostè, senyora? Jo prendre un cafè amb amigues, així amb una terrasseta, amb solet, tranquil·la, sense pressa per tornar a casa, o sigui que els tingui tots col·locats. Molt bé, petits plaers, i aquella senyora, hi tinc curiositat, vostè que havia dit que era pessimista? Un dia a la setmana, un dimecres, que ens trobem amb les amigues i és el millor que hi ha. Amb les amigues, molt bé. I vostè? Vaig acabant, ella. Jo baixar corrents una muntanya que acabo de pujar corrents. Com és? Ara torno a repetir, baixar corrent? Baixar corrents una muntanya que acabo de pujar corrents. I puja corrents també. Sant Pere Màrtir. La seva dona és ella? També va amb vostè o no? No. Es queda al cotxe esperant. Fer exercici també fa cara de felicitat, vostè? Ella també fa exercici, però no corrent. Molt bé. Fa cara de felicitat, S'ha de fer exercici també. Juanjo. Potser el petit plaer és que mentre tu estàs corrent amunt i avall, ella pot llegir o escoltar música. Però fixeu-vos que els petits plaers el que tenen és primer la capacitat de descobrir-los. Per això el barrufet rondinaire no podrà ser mai feliç, perquè és incapaç de descobrir la felicitat en els petits plaers. Descobrir-los i gaudir-los sense agòbios, perquè el barrufet rondinaire sí, anda què, la banyera, ja veuràs, escaparà l'aigua, quedaràs allà fred, anda què, migdiada, 15 minuts, sí, et llevaràs amb mal de cap, és incapaç, per això els petits plaers són tan extraordinaris. Estaria bé, penso, poder fer una llista, no? D'escriure'ns a vegades, no? Aquests petits plaers, que segurament ho tenim, però a vegades tenir una llista escrita, no? Per tenir-la i ser més conscients, no? També. El que em té desconcertada una mica és l'últim dels superpoders, Juanjo, com que també cuida, no? Després de tanta profunditat, és un superpoder, és el que fa el senyor, que puja corrents la muntanya i la torna a baixar corrents i es passa el dia corrents, aquest senyor. Per tant, es cuida, no? Cuidar-se un mateix, no? La felicitat, no? És estar també bé amb un mateix i en pau amb un mateix, no? I a més, cuidar-se... A veure, cuidar, per exemple, el que entra en el nostre cos, el que entra físicament i el que entra també mentalment, amb què ens nodrim, amb què ens alimentem. El nostre cos
i la nostra ànima. I el nostre cos, allò que es diu que som el que mengem, doncs estem menjant menjar que sigui tan ecològic com sigui possible, que sigui tant de comerç just com sigui possible, tant de quilòmetre zero com sigui possible, perquè ens sentarà millor aquest menjar. I encara més, cuidar la nostra aparença. Hòstia, ara sí que... Doncs sí, sobretot no descuidar-se. De vegades una cosa, igual és molt pedestre això que dic, però jo diria que en general, de vegades els homes, de vegades, quan s'acosta el cap de setmana, allò divendres, hi ha una cosa que deixem de fer, que és afaitar-nos, que descansi la pell. I de vegades ens posem la roba d'estar per casa, que segons com és aquella samarreta de quan érem heavies, que ja no, i aquells pantalons còmodes, que l'entrecuix va aquí a l'alçada dels genolls, i la nostra parella, què té al cap de setmana? Que ve que està a casa! Home, quan seria ocasió de mimitos i lo que surja, i tens allò. Jo crec que cal no descuidar-se. Fent una xerrada, aquesta xerrada de felicitat a Figueres, a Sant Feliu, un de Guíxols, se'n va acostar un senyor a acabar, un senyor gran, tot ben arreglat, i em va dir, jove, que això sobretot ho hem de fer la gent gran, perquè quan vius sol i ets gran és més fàcil descuidar-se. I li vaig dir, té tota la raó, i ho diré cada vegada, i ho posaré al llibre, que és el que he fet. Per això, quan estem a prop de persones grans que viuen soles o que hem de tendir a lloar tots els esforços que fan, totes les realitats que fan per estar bé. Que guapa que està, que ferm. Ja m'agradaria a la seva edat estar com vostè, perquè és cert que és més fàcil, quan no hi ha ningú que estigui pendent de tu, és més fàcil deixar-se anar, descuidar-se, i és un camí cap a la infelicitat. Molt bé, ens queden ja 4 minuts perquè ara després farem la signatura de llibres amb el Juanjo. Us recomanem molt aquest llibre i ja de resum aquests superpoders que has explicat, pensar en positiu que hem dit, eliminar queixes i comparacions, donar gràcies, perdonar també, que no l'hem tocat tant, ser generós, assaborir els petits plaers de la vida, cuidar-se. De conclusió ja, què afegiries d'aquest llibre teu tan nostrat i tan recomanable? Ara que tothom ja segur que domina els 7 superpoders, hem de rematar això. Teniu el paper verd, i en el paper verd aquest hauríeu d'escriure alguna cosa que us faci feliços. Us faci feliços ara, en aquest moment, pensant en la vostra família, en els fills, què us fa feliços? I escriviu això i ràpidament ho poseu. Ja veieu que els nostres eficaços ajudants han posat ja un trosset de blutac. Poden ser persones o coses, que fa feliç. Persones o coses. A veure què posa la gent. I ho llegirem o no? I ho intentarem.